La princesa Caterina té un grapat de pretendents. Un dragó que es despentina, un cabdill de Marrakeix, un poeta de la Xina i una colla de donyets. Tots fan llarga la corrua que es veu lluny des del castell. I pregant-li a cor li diuen: «Feu-nos cas, patuadell!» La princesa, mentrestant, fa un glopet de moscatell. I s'hi pensa a llarga estona, asseguda al replanell, fins que en un rampell s'anima i tot d'una decideix escoltar la comitiva que amb neguit la persegueix. El poeta de la Xina, tot ell groc, li diu en vers: «Catalina, Catalina, vostres mans són panys de cel, un calgol de pulpulina que em colseca el pensament. Sense vos jo sóc ningú, i ningú jo no puc ser, que el ningú mai no podria dir-vos tot el que jo sent». La princesa, en escoltar-lo, li retruca mig rient: «Xinxinet, sou molt simpàtic i, sens dubte, feu bon vers, però si a mi voleu casar-vos, cal que la R no us mengeu». El dragó, que es despentina d'un plegat, li diu encès: «Sóc alat i bufa foc, dels queixals mig fum espès. I si amb mi veniu a viure, dolços àpats menjareu, que dels dracs de tot el regne en sóc jo el millor cuiner». La princesa agarra aire i retruca a mitja veu: «Gran dragó, bon vent tingueu, que jo amb vos no he de fer res, perquè amb tanta fumaguera és segur m'ofegaré. I ben cert que les torrades carbó negres devindran, perquè amb tanta flamerada la cuina es cremaran». El cabdill de Marrakeix pren el torn solemnement i li lliura per regal 1000 vestits d'argent lluent. «Caterina, perla blanca, som de seda de Damasc i amb brillants de pampallugues que en sentir que vos rieu faran belles ballarugues. Heu de vindre al meu harem, Caterina, bella dama, car mi falta per muller una dama valenciana». La princesa, en escoltar-lo, li retruca: «Cabdillet, no sigueu ruc, que amb vos jo no vull res. Què he de fer al vostre harem tot el dia allà asseguda? Jo sóc dona d'avui en dia». I la princesa, finalment, ja té clar qui triarà. I amb la seva amiga Montse a viure se n'anirà, perquè aquesta colla d'homes, ja ho sabeu, són molt pesats.